Però abans, que ho llegirà Maria Llull, abans cal fer una constatació. La velocitat en què s'estan produint els esdeveniments és tan gran que fins i tot el manifest que vam elaborar ahir a la nit ja ha quedat superat en algunes de les seves apreciacions i valoracions. Ens referim a l'enviament per part d'Espanya de la fragata Cristóbal Colón cap a Xipre amb finalitats de suport logístic i defensiu, segons ha explicat el mateix govern. Però això ens demostra, i volem dir-ho ben clar, que mentre que estiguem dins de l'organització de l'OTAN, encara que un país expressi un posicionament diferent i encara que intenti desmarcar-se de determinats usos i de la utilització de les instal·lacions militars, aquest país continua subjecte als tractats, convenis i acords que ha signat amb aquesta i amb d'altres organitzacions. Per tant, queda clar d'una manera inequívoca que si Espanya vol mantenir una postura realment contrària a la guerra i compromesa amb la pau, no hi ha cap altre camí que sortir de l'OTAN. Aquest és el camí que aquesta plataforma Mallorca per la Pau, Marxes de Mallorca per Palestina, Mallorca per Palestina, vol començar a recórrer des d'avui mateix, amb una determinació clara de sensibilitzar i conscienciar tota la població per tal d'exigir al govern que torni a preguntar a la ciutadania què en pensa i si vol continuar o no dins de l'Organització Atlàntica. Per acabar aquestes constatacions prèvies al manifest, volem fer un breu comentari sobre la patètica imatge que avui s'ha difós per les xarxes, on es veu tot el govern dels Estats Units envoltant Trump al despatx oval de la Casa Blanca, pregant per ell, pregant pels Estats Units i invocant el seu déu de la guerra. Aquesta és l'elit que dirigeix el món i els exèrcits de l'OTAN. Aquesta és una elit autoritària i fanàtica que no és gaire diferent d'un conclave d'ayatoles, però en versió occidental. Finalment, volem dir que davant d'aquesta situació i de la incertesa angoixant que pesa sobre el futur de tota la humanitat, Mallorca per la Pau vol promoure des d'avui mateix una gran confluència de la societat civil, juntament amb totes les organitzacions polítiques i sindicals que s'hi vulguin adherir, per avançar cap a un gran front per la pau i sortir al carrer amb una gran manifestació per la pau i en contra de totes les guerres. Perquè, malgrat tot, la unió i la mobilització continuen sent les eines més eficaces que tenim al nostre abast i que poden tenir resultats i influències reals per canviar el rumb de les coses i fer que sigui l'entesa, el diàleg i la cooperació els que guiïn les relacions entre els pobles del món. No a la guerra! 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 Més pot que no estem! No a la guerra! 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 Hola, bon dia a tots. Assistim horroritzats a una nova intervenció conjunta i assassina dels governs dels Estats Units i d'Israel, aquesta vegada contra la República de l'Iran. Qui serà el següent? Una agressió com a traïció en plena negociació de pau i fora de tota la legalitat internacional. Una vegada més s'ha imposat la força, el dret i la convivència pacífica. Palestina pateix un genocidi permanent per part del sionisme israelià. Líban, Síria, Veneçuela, Cuba, fins i tot Groenlàndia són exemples de països que sofreixen atacs directes de l'imperialisme.
Tampoc no hem d'oblidar les guerres d'interposició com l'actual entre l'Afganistan i el Pakistan, ni la d'Ucraïna, que es manté des de fa 4 anys. Són exemples de les desmesurades ànsies de domini de l'imperi nord-americà i del seu president. Són guerres de rapinya per robar territoris i matèries primeres de països sobirans, amb víctimes d'explotació com a resultat. Els innocents són sempre les víctimes de les guerres modernes. La primera onada de bombes dels anglo-sionistes a l'Iran va afectar una escola de nines, deixant 165 infants morts i més de 100 ferits. Anem a aplaudir aquestes nines a veure si mos escolten del sí que són. A Palestina, el nombre d'infants i dones morts supera els 45.000. 45.000 vides, somnis, futurs truncats. Gairebé un 70% del total de víctimes, als quals cal afegir més de 150.000 ferits, segons les dades de l'ONU, que potser se queden curtes. Avui al món hi ha no menys de 7 conflictes d'alta intensitat, amb guerres obertes atiades per l'imperialisme estadounidenc i seguides pels seus aliats. La submissió d'Europa a les polítiques imperials de Trump és una autèntica vergonya que ha duit a la Unió Europea a incrementar la despesa militar fins al 5% del PIB dels seus estats membres. La Unió Europea s'ha convertit en un protectorat, o en una colònia, que sembla més adient, dels governs dels Estats Units d'Amèrica, amb més de 50 bases militars, 80.000 efectius de les seves forces armades i més de 200 bases arreu del món. Això no ho volem. Aquest 5% en despesa militar representa una càrrega que només es podrà detreure d'una cosa: l'estat del benestar, l'estat de les cures, l'estat de la solidaritat. Amb això volen acabar. Ens hi oposem, o no? Contra tot acord, a Espanya les bases de Morón i Rota han servit per abastir la maquinària bèl·lica que ha bombardejat ciutadans iranians. Això ha desfermat la protesta del govern espanyol, que hem actualitzat, una protesta relativa perquè anem a Xipre. De moment, el govern espanyol ha vetat l'utilització de les bases per a operacions militars del govern dels Estats Units a l'Iran. Una postura valenta que esperem que sigui ferma i es mantingui. Sánchez va fer un resum molt clar i el podem repetir: no a la guerra! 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 Us dic una cosa, avui no som molts, però en serem més, i no poden callar fins que callin les armes. Són elles les que han de callar, no nosaltres. Hem de reflexionar sobre el paper de les bases i el paper que juga l'OTAN a Europa com a punta de llança de la política guerrera de l'imperialisme, així com els perjudicis que ens pot comportar la pertinença a aquesta aliança i la falta de neutralitat. Aquestes reflexions es duen a considerar un eventual nou referèndum per a la sortida de l'OTAN. No a l'OTAN! No a l'OTAN! OTAN no! Sortim de l'OTAN! Sortim de l'OTAN! Ara us diré una cita d'Arcadi Oliveres, que ens dona fe a tots. No és utòpic aspirar a una societat sense guerres, per molt que mos ho diguin. No som utòpics. No és utòpic que puguem canviar les relacions internacionals, però cal mobilitzar-se. Hem d'estar als carrers, hem de cridar, hem d'avisar familiars, amics, hem de ser més. No és utopia, és lluita. Per la pau i per la vida, no a la guerra, ni bases ni OTAN, és el lema que ens ha reunit aquí en aquesta convocatòria urgent.
Aquesta convocatòria que ens ha de servir per fer una crida a la societat civil, a les organitzacions socials, als sindicats, a les organitzacions juvenils, a les organitzacions polítiques, a totes les persones compromeses en la justícia i la pau. S'han de mobilitzar contra la guerra imperialista, contra l'Iran, contra el genocidi a Palestina i contra qualsevol guerra. Ucraïna, Afganistan, Pakistan, basta de guerres. És el moment d'aixecar la veu per la pau, per la vida. Han de sortir al carrer, han de donar la guerra, no a la guerra! ¡Sí al pobre saharaui libre!